un cor sensible, bon ull, agilitat a les mans i el millor pinzell, Anselm Feuerbach. I és a Sabadell que a finals del 1933 neixen els primers pinzells que es fabricaven a l'estat espanyol, de les mans d'en Josep Escoda i Roig. Els bateja amb el seu nom, Escoda, nom que segueix fins avui, 75 anys després. El seu segell avui és visible en tots els àmbits artístics. La principal raó, els estrictes controls de qualitat en cada un dels processos de fabricació. En Josep Escoda i Roig va saber transmetre aquesta tenacitat als seus fills. I aquests, als seus. Heus aquí l'èxit d'una activitat evidentment atípica. Escoda és conscient de la importància que suposa un pinzell per l'artista plàstic. Aquest sap que té a les mans un estri fet a mà, un a un. No hi ha màquines que facin pinzells de qualitat i, si n'hi haguessin, mai superarien el miracle de les mans i llurs dits, autèntics prodigis de l'evolució humana. Per tot plegat, avui, molts artistes de tot el món, quan tenen una Escoda a les mans, estan convençuts que és un dels millors pinzells que es poden trobar al mercat. L'art en el pinzell, des de 1933. Escoda Sabaters es troba situada en una zona industrial del nucli urbà de Sabadell, a una distància d'uns 25 quilòmetres de la ciutat de Barcelona, circumstància que li permet tenir la logística necessària per satisfer els seus clients arreu del país i de l'estranger. Escoda es dedica a la fabricació de pinzells, brotxes i palatines destinats a les belles arts, decoració i cosmètica. Els pinzells per a l'aquarel·la, l'oli i els acrílics, dintre del sector de les belles arts, representen el segment de mercat més important per a l'empresa, amb un 70% de les seves vendes. El pinzell, en tot el seu llarg procés de fabricació, porta el mateix segell que portaven els primers, ara fa 75 anys. Procés totalment artesanal, amb dedicació absoluta des de la primera operació fins l'última. Ocupant una superfície total de 1.500 metres quadrats, l'empresa acull les diferents línies de producció, control de qualitat, estocs i lliuraments. Escoda Sabaters. 75 anys al servei de l'artista. 75 anys fent del pinzell un art.